L'escorcoll de la seu de Sacrés a Barcelona va durar més de 9 hores. Prop de les 10 del vespre, el fiscal anticorrupció Pedro Orrach abandonava l'edifici ubicat a l'Avinguda Diagonal, acompanyat d'agents del cos nacional de policia. Podria dir com ha ido más o menos el registro, si ha sido... Molt bé, molt bé. Sacrés forma part de la Unió Temporal d'Empreses, que va guanyar el concurs de Can Domenge. Els responsables de la companyia no han volgut fer cap declaració pública, però fonts properes a l'empresa han precisat que cap directiu ni cap accionista de la companyia ha estat imputat per aquesta causa. Els escorcolls varen començar a la una del migdia i varen ser ordenats pel Tribunal Superior de Justícia de les Balears a petició de la Fiscalia Anticorrupció. De forma simultània, una comissió judicial va escorcollar durant l'hora baixa el despatx del misser Santiago Fiala Palma. Era el secretari del Consell d'Administració de la Unió Temporal d'Empreses, Sacresa i Ferratur. En l'actualitat, Santiago Fiol comparteix aquest despatx amb el seu germà, Francesc Fiol, diputat del PP, que no exercia d'advocat quan es va produir la venda de Can Domenge. Que no és cap advocat ni cap membre d'aquest despatx imputat en aquesta causa. Nosaltres simplement hem prestat els nostres serveis professionals a la màxima honradesa i a la nostra bon fer professional com feim sempre i que per tant no tenim més coses a dir. La comissió judicial havia escorcollat ja durant el dematí la seu de l'empresa Ferratur al polígon de Son Bogadelles de Calvià. Aquí els agents van recollir nombrosa documentació que ara analitzarà el magistrat que instrueix el cas Can Domenge, Javier Muñoz.